que estan una mica... Que esteu preparats? Ai, que no ho sento! Obrir bé els ulls. Uau! Sabeu qui soc? Soc la cuentista i he vingut a explicar-los allò de la moraleja, en definitiva, de la història, de la conclusió en si, a veure què en traurem i... Bé, això és una mica rotllo. Sabeu? Jo per tot el món per a contar històries fantàstiques. Que us agraden els dolços? Sí! I les xutxes i els pastissos? Sí! Doncs sabeu com es diu aquesta història? No! Es diu Emil i la casa de xocolata! Nil! Hola! Quines delicioses maduixes m'estan sortint! La mare em podria fer un pastís! Ai! Amb molta xocolata! I també molta nata! Ai! Em cau la bava només pensar-ho! Ai, Déu! Però Nil era un nan molt i molt trapella. Mai feia cas als seus pares. Qui aixequi la mà que fa sempre cas als seus pares? Qui aixequi la mà que a vegades no fa gaire cas als seus pares? Has menjat aquell pa amb tomata? Pa amb tomata, si sembla pa mullat. No m'agrada gens el pa amb tomata. Sí, mare, sí que m'he menjat aquell pa amb tomata. Un dia, els seus pares van anar a la ciutat i sabeu què li van comprar? Una bicicleta! La bicicleta és la bicicleta ofensiva. És la bicicleta. És de pesada. Molt bé, el bebé xerrito i pitxerrillo burruto. Ai, mare, no em facis això que em fa vergonya. Ai, i què tens aquí? Doncs mira, mare, he vist un hort on havia plantada xocolata. Amb un hort plantat de xocolata? Sí. Ai, guaita! Quina... Mai havia vist una xocolata tan dolça i tan bona. Saps què? Aquí una altra. I aquí una altra. I mira, ja veig casa meva. Ai, cap allí ja està. Però un desastre. Ara ve la tragèdia. Al tercer dia, el propòsit del Nil era allunyar-se molt, però que molt i molt més. Bé, avui com que he fet aviat al col·legi, el que faré és allunyar-me molt més. I descobriré paisatges misteriosos i llocs fantàstics. A veure, vejam, aquí, aquest. A veure, què està? Sí, aquí. Ay, vaya molleta de papel mí, ñam. Ay, molleta de papel mí, ñam, mamá, ñam. Molleta de pa, manosetes. Oye, la tomata, pan tomata que m'agrada molt, sí. Les petites formiguetes de l'estiu, quan el blat està lligat, ben lligat i apilotat, fa xuxu. Les petites formiguetes de l'estiu, quan el blat està lligat i apilotat, fa xuxu. I fulles van i van tendres. Doncs ho tinc malament, molt malament. Que resulta que m'he perdut i he d'arribar a casa i algú s'ha menjat les molletes de pa i no sé què fer. I s'està fent fosc, molt i molt fosc. Peix,
és una sola de sabata. I ara què faré? Què és això, un escarabat? No m'agraden gens els escarabats. No ho dia ahir a la nit, pa, quan m'abraçaves com un osset de peluig. Ai, no diguis això, que jo no entenc de peluig ni d'aquestes coses. Les dents! Jo me rento les dents i vosaltres també, no? Ai, mira que maco! Me rento amb les dents me vaig a rentar, sí. A veure. Resulta que jo també me vull escapar amb vosaltres. Que la bruixa Maduixa sempre me fa perseguir ratolins, el guanxo és molt amic meu, perquè a mi no m'agrada menjar els ratolins, jo som molt amic del ratolí. Ja està. Et digues. Volant! Volant! Sí! Arribem! Ja correcte! Un aterrissatge forçós. Ja? Ai, que no m'ho he entès. Si el meu fillet que porta un jersei de ratlles vermelles i uns pantalons. Oh, ajudeu-me, sisplau. Però el Nil no és roset, és més morenet. El meu fill. No. Ai. El meu nom és Elliot. Doncs cap problema a casa. A casa hi ha pastissos de tot, fins i tot pastissos sense sucre. I vet aquí un gat. I vet aquí un gos. Que aquest conte ja s'ha...